Esta impresión en mural en la pared d'una gasolinera de Carcaixent és la part artística d'un reivindicat projecte urbanístic. S'ha obert una de les principals artèries de la ciutat creant esta nova ronda al barri de Santa Bàrbara. Part del paisatge és esta gasolinera centenària que calia deixar integrada en el nou espai que, a més, havia d'estar lligat amb la història de Carcaixent, bressol de la taronja. En la primera hem recreat un cartell d'inspiració modernista, una perspectiva fictícia de l'Alma Cent de Ribera, que de tota manera el que estem fent és agarrar el patrimoni del poble i magnificar-lo. El dibuix d'este mural és el primer que va utilitzar el magatzem de Montsonís per a exportar les taronges. El muralista, José Antonio Espinar, i l'artista urbà, Antonio Segura, cuiden cada detall. En esta part han fet un homenatge a la cartelleria de taronges del principi i la meitat del segle XX. I en la paret del costat recrearan el logotip inicial de l'estació de servici. Els propietaris de la gasolinera, encantats. La gent està contenta de veure una obra d'art en una estació de servici, que no és freqüent, i la veritat és que el poble necessiten i que se sàpia que som el bressol de la taronja. Recuperar i perpetuar en el temps, a través de l'art, els trets definitoris de Carcaixent vinculat per sempre a la taronja.